La Guerra Civil a Vilafranca s'acabà oficialment el 21 de gener del 1939 amb l'entrada de les tropes franquistes a Vilafranca. Fou la 5a Divisió de Navarra, comandada per Sánchez, Bautista i Solchaga. Entraren per la carretera de Tarragona i en arribar a l'Ajuntament posaren la bandera espanyola bicolor. Els ajuntaments durant el franquisme jugaren un paper important, ja que era un òrgan de control efectiu de la població. Però era el governador civil qui exercia un control sobre els ajuntaments, ja que ell s'encarregava de nomenar els regidors i l'alcalde. Els primers regidors eren políticament monàrquics, tradicionalistes, d'Unió Patriòtica o Renovació Espanyola, i culturalment catalanistes, espanyolistes i catòlics. Aquests primers regidors, la seva vinculació amb el règim era falange i tenien càrrecs com secretari local, secretari comarcal o jefe local, delegat comarcal d'excaptius i delegat comarcal de la CNS. Aquí a l'Ajuntament encara es conserven aquests tampons de l'època, dos amb l'escut de Vilafranca i aquest amb l'escut de Falange, on és curiós la inscripció que porta: en la guerra tu sangre i en la paz tu trabajo. Per tal d'anar resseguint quins foren els primers passos del nou Ajuntament franquista, una eina clau són les actes municipals. Durant les primeres sessions plenàries s'acordà nomenar nous regidors, saber quina era la situació de Vilafranca, la situació de l'economia local, l'estat de l'administració local, també nomenar a les diferents comissions de l'Ajuntament, com també la nova retolació dels carrers, les desmunicipalitzacions i les depuracions. Les depuracions són un tema delicat. Una depuració és una acció política dirigida cap a una persona o una sèrie de persones els quals se'ls investiga per veure si poden continuar exercint el seu lloc de treball d'acord a unes noves condicions polítiques. En aquest cas, la depuració seria per fer fora a tots aquells sospitosos de republicanisme. Per conèixer a fons les depuracions, s'havien de presentar uns expedients per tal que es tingués constància de la seva situació. Se'ls havien d'omplir un qüestionari amb preguntes com aquesta: si pertenece o ha pertenecido a la masonería, grado que en ella hubiera alcanzado y cargos que hubiera ejercido. També, testigos que pueden corroborar la veracidad de sus afirmaciones y documentos de prueba que pueden presentar o señalar. A Vilafranca s'hi feren dues tongades de depuració, una al 1939 i l'altra al 1940. La situació econòmica en la postguerra no fou gens fàcil. La manca d'alguns productes bàsics provocava el racionament d'aquests. El racionament es realitzava segons el tipus de cartilla que es tenia. Si la cartilla era d'una o dues persones, la quantitat que corresponia era de 200 grams. Per 3 i 4 persones, la quantitat era de mig quilogram. I per 5 a 8 persones, la quantitat era d'1 quilogram. Aquests productes bàsics que mancaven eren l'oli, els cigrons, pastes de sopa, farina, sabó, entre d'altres productes. Per tal de refermar el règim franquista, es feren tot un seguit d'actes polítics, socials i religiosos.
També es canviaren alguns noms de carrers, com per exemple el carrer Prat de la Riba, que passà a ser el carrer Calvo Sotelo, que actualment és l'Avinguda de Barcelona. També, on estem ara, el carrer, que era el carrer Àngel Guimerà, passà a ser el carrer de José Antonio, que actualment és la Parellada. Estem a la plaça de la Vila, que va ser batejada com a Plaza del Generalísimo. Una característica principal de tot règim dictatorial són les commemoracions i les manifestacions públiques, tant a nivell de dates locals com globals. Per exemple, aquí a Vilafranca, cada 21 de gener es celebrava el Dia de la Liberació, que es commemorava l'entrada de les tropes franquistes a Vilafranca. D'entre tots els actes que s'hi feien al llarg del dia, era ben curiós que a les 14 hores 40 minuts, que era l'hora exacta de l'entrada de les tropes, s'hi celebrés amb un redoble de tambors, un repic general de campanes i un llançament de morters. I també, per exemple, l'any 1942 s'hi projectà la pel·lícula Raza. La simbologia en tot règim dictatorial és important per saber qui era qui exercia el poder. Aquí al darrere hi ha la capella de Sant Pelegrí, que després de la Guerra Civil s'instal·là una creu commemorativa als morts del bàndol franquista. Estem a la Biblioteca Torres i Bages, que aquí són guardats dos diaris de l'època, Penedès i Acció Catòlica, que ens serviran per explicar-vos les dues organitzacions que els editaven, la Falange i Acció Catòlica. La Falange tenia com a base de la seva doctrina els 26 punts, que reflectien el pensament del seu fundador, José Antonio Primo de Rivera. La Falange era un ens cos a cos de suport al franquisme que regulava la vida política i social. Falange Tradicionalista i de les Joncs es va fundar el 1937 d'ençà la unificació de Falange, tradicionalistes, catòlics, conservadors, monàrquics. A Catalunya, la gent de dretes, les oligarquies locals ho feren per conveniència política i econòmica. Falange tenia dues branques, la Frente de Juventudes, amb Pelayos, Flechas i Cadetes, i la secció femenina. Amb el setmanari Penedès podem veure quina era la situació de la vila aquells anys, com funcionava Falange i la situació local. Aquest diari tenia al voltant d'un miler d'exemplars, era de periodicitat setmanal i són interessants en aquests primers anys els articles que fan referència a la Segona Guerra Mundial i a nivell local, agricultura, la història local i el tema religiós. El setmanari Acció Catòlica estava editat per la mateixa Acció Catòlica i mitjançant aquest setmanari podem seguir la diferent vida pastoral de l'església de Vilafranca i les seves festivitats, com a Pasqua, Nadal o el mes del Rosari. Aquí al Parc Tívoli se celebrà el 1943 la primera Feria del Vino, que tenia com a interès la reactivació comercial i industrial vinícola de Vilafranca i la comarca. S'hi feren diversos actes i un d'aquests consistien en exposicions de productes alcohòlics i de maquinària. Si una de les funcions del franquisme era negar als ajuntaments les possibilitats de decisió en matèria econòmica, que a Vilafranca s'hi fes un acte com aquest suposaria una excepció dintre de les línies generals del franquisme.
Fins aquí aquest repàs dels primers anys del franquisme. Franquisme que durarà 40 anys fins a la mort de Franco, a l'any 1975.